Hola, hola, hola y benvinguts tots de nou als gurús. La verdad es que han sido 2 semanas un poco sin actividad de los gurús debido a las malas condiciones meteorológicas. No volíem que el nostre convidat fos arrossegat per la riera, para los castellanohablantes, una especie de río que solo se forma cuando llueve debido a las condiciones geográficas de nuestra comarca llamada el Maresme. Així que vam decidir no currar durant una setmana. A ell li va semblar bé, i a nosaltres, bé, encara millor, crec. Per cert, com hauré notat, he canviat el castellà durant exactament un 25% de la meva primera intervenció. No fos cas que els tribunals espanyols consideressin que no n'hi ha prou castellà a Catalunya i encara ens passés alguna cosa als gurús, que no ho volem pas. El posicionament és clar, diem sí a la immersió lingüística a les escoles catalanes i punto en castellano. Tot i això, els gurús estem d'enhorabona. Avui celebrem el nostre 15è programa. 15 programes fent el que bonament podem i més que mai amb més ganes de seguir parlant, ara sí que podem dir ben fort, de tot, sense saber de res. ¿Qué, Guillem Roca, us esperàveu això o no? Yo estoy muy bien, Marc. Ha sido una semana muy complicada, pero aquí estamos como cada 15 días, grabando un poco el capítulo de Gurús. Así que intentant compensar el 25% que deies. Sí. Parlo bé castellà o no? Has semblat un tio de la COPE, tio. Sí. Perfecte, un accent Jiménez perfecte. Los Santos. Potser parlo millor castellà del que em pensava. Sí, sí, molt bé, molt bé. Tu què, Rocco, t'esperaves això o no? La verdad es que yo, ostras, después de la riada que ha habido antes en la semana pasada, podem dir que hem tingut sort, estem aquí, estem vius, podem fer aquest programa, així que endavant. Què, comencem? Comencem, no? Comencem. Endavant. Els gurús. Parlem de tot sense saber de res. Diuen que l'èxit és la combinació de talent i esforç, i el nostre convidat d'avui és un clar exemple de les dues potes. A molts premis de cinema, televisió i teatre, els actors es dirigeixen a aquells nens que els miren des de casa, esperant algun dia ser ells els que pugin a l'escenari. El Pau Barberà se sentia interpel·lat per aquestes paraules, i és que era el típic nen amb inquietuds artístiques. Unes inquietuds que el portaven a tancar-se al garatge de casa seva, a estudiar-se solos de guitarra de cançons d'ACDC i composar cançons que ara, molt probablement, li faria vergonya escoltar. Per seguir aquesta bonica història, hauria d'explicar-vos com va apuntar-se a l'Institut del Teatre o al Conservatori del Liceu per complir el seu somni, però el cert és que va estudiar Economia Internacional a la Pompeu Fabra. I és que el Pau és un tio pragmàtic i intel·ligent, i sap que la línia entre ser artista i cambrer és finíssima. Va decidir, doncs, tirar cap a la via convencional i estudiar una carrera per garantir-se una vida còmoda. Però aquell nen que volia triomfar al món de l'espectacle no havia mort del tot. I aquí és on crec jo que entra la tercera pota de l'èxit, arriscar-se. I el Pau no va arriscar-se a l'hora d'escollir carrera, però sí que ho va fer després. I és que no va parar de picar portes en un món que a priori no era el seu. Va picar portes molt diferents perquè, com havia estudiat a finances, sabia que cal diversificar cartera. És així com un tio que no és periodista i que arrossava el límit d'edat de 100 a 25 va aconseguir que el contractessin per col·laborar als experts d'ICAT FM. Aquell mateix any ho tenia tot a punt per estrenar el seu primer musical, Barcelona 24 hores, del qual n'és dramaturg, compositor i productor. Llàstima que just llavors va esclatar la crisi del Covid i tot es va cancel·lar. Però va ser el mateix Covid el que li va permetre estirar el seu contracte amb Escena 25 un any més i va tirar endavant El Camerino, un programa de YouTube del que va ser creador, director i presentador. És aquí on el Pau va complir un dels seus somnis, que li paguin per emborratxar-se. En això és un clar referent d'aquest que us parla. El Camerino va poder entrevistar grans personalitats de l'esfera mediàtica catalana, que li han permès creuar la barrera de persona a personalitat, que a Catalunya consisteix en ser invitat als concerts d'Estrella Damm. Però això no és l'únic que ha aconseguit el Pau, perquè mentre gaudeix dels concerts d'Oques Grasses a la Fila Zero, també ha estrenat aquell musical del que us parlava, Barcelona 24 hores. I no només el va estrenar, sinó que l'ha mantingut un any sencer en cartellera a Barcelona. N'ha estrenat una versió en castellà al Teatre Lara i ha estat nominat a 4 premis Butaca de Teatre. Segur que aquell nen de Girona que es sentia interpel·lat a les gales de premis que mirava estaria avui orgullós de l'artista en què s'ha convertit. Som els Gurús i avui em fa més il·lusió que mai presentar-vos al meu amic Pau Barberà. Hòstia puta, Guillem Torres, puc Els parlar Gurús, ja o no? un podcast no apte per gomers. Entra. Ara pots podem parlar. No puc, però s'ha sentit igualment. S'ha sentit. Què volies dir? Ara m'he quedat amb les No, ganes. volia dir que jo he estat tot el rato pensant a veure com me'n reia una mica de tu i d'aquesta presentació. Et volia dir que m'havies fet tu millors mamades que aquesta, però realment no, perquè, joder, m'ha tocat una mica la patata, T'he cabrón. de dir que ens agrada que els convidats vinguin i fer una mica de massatge per després que vagin entrant en calor i llavors a partir d'aquí ja és una mica més No, ha sigut durs, bastant maco i ha ha sigut sonat maco. tot junt. Ha sigut fidedigna o no?
Jo crec que sí, però és com dit de cop, sembla guai. Vull dir, És que tinc ganes de jo crec que conèixer-lo, dit aquest així, tio. Pau, ets una mica el Leonardo da Vinci de Montilivi, no? Correcte. No n'hi ha tants a Montilivi, més, vull dir. Tio, talla-li l'àudio, que se'l fiqui a LinkedIn de rotllo. Això sóc jo, i ja està. És això. Genial, genial. A més, tenia tot el rato ganes d'interrompre, perquè jo recordo quan feia el meu primer programa de Ràdio Pirata i tot això, quan van portar l'Andreu Joanora, que li vam dir... Mira, Ràdio Pirata? Ràdio Pirata vol dir Ona de Sants, que això que quedi clar des d'aquí. El tema és que el van portar i van dir, mira, hi ha aquestes 3 seccions, aquí no parles, llavors et convidem. Al minut 0 estava parlant i volia marcar una mica el Per tant, volies tallar-me una mica, tallar quan entrava la Però no he falca. pogut, no he pogut, tio, m'ha agradat molt. Bueno, perquè això es tira tot seguit i és com funciona el programa, Pau. He de dir que el programa Pirata de Pau Barberà jo hi vaig participar com a col·laborador i va ser els meus primers passos com a col·laborador de ràdio. En tot cas, Pau, comencem una mica pel principi. Ets clarament un tio que té inquietuds artístiques. Per què collons vas estudiar International Business Economics a la Pompeu Fabra? Que quedi clar el nom de la carrera, perquè el Guillem també l'ha estudiat. Anava a dir que vas estudiar tu, Guillem. No, som companys de classe, el Pau i jo. Per això l'hem enganyat que vingués. Hòstia, em fa riure perquè hi havia com una cosa que explicava al principi, que era la típica frase comodín, que no té cap mena de valor, però ho deia en aquell moment, que és com en plan, bueno, com que no tinc ni puta idea de què vull fer, veig que això em pot obrir les portes i faci el que faci, colarà una mica i podré tant muntar la meva empresa com dedicar-me a qualsevol altra feina i tal. I ha sigut una mica així. O sigui, que això és divertit. T'ha funcionat i no t'arrepenteixes. No, la història real és que vaig estudiar això perquè jo, com a nen de Girona que pintes, que veia les gales de Neil Patrick Harris a Green Tony's. El Da Vinci de Montilivi, sí. El Da Vinci de Montilivi. Fumat de collons, tio. Jo el que volia realment era marxar de Girona. Jo tenia aquesta cosa i volia anar molt a Barcelona. Però si no tens l'orgull gironí, allò que tant es parla... No el tinc, sempre m'ho retreu ell. Crec que és l'única persona que vol que sigui més gironí. I és que la cosa aquesta, vaig voler marxar ja per la carrera, vaig aconseguir-ho perquè era com de les poques carreres que no es feia a Girona, sabeu que l'UDG a tope fa de tot, llavors vaig haver de buscar International Business Economics, corregeix-me si no ho dic bé, Guillem. Ho has dit bé, ho has dit bé. In Barcelona. I perquè ho feien només a Barcelona, hi havia com aquest AD economia, en anglès, i fer-ho. Realment va ser per això, per marxar. Vale, i la relació entre... És a dir, perquè tu ara mateix estàs explotant una vena molt artística, molt cultural, i això amb el New Business International Barcelona Team, it's not possible. Per tant, com has arribat a parar al tema cultural? Clar, el tema és que estic explotant molt el tema cultural, però això sí, jo crec el que més es veu, o el que més ensenyo, o el que penjo a les històries d'Instagram, estic explotant l'altre igual, i l'altre de fet és el que em paga el lloguer i la vida i tot el d'això. Però tots els artistes, no? Exacte, una mica com tothom. M'ha agradat molt de la fina línia entre ser cambrer i ser artista, que no pot ser més... Finíssima, finíssima. No pot ser més veritat. I no, ho estic explotant tot, i jo crec que això és la clau de l'èxit. No, el meu èxit personal és aquest, el poder-ho fer tot. I que s'encaixin les peces. De moment no he fet de cambrer, que no passaria res, però no... No s'espera de moment. Tinc feines diferents, moltes, i totes m'agraden, o sigui que guai. Està bé, Pau. A més, arriba un punt de la vida que estàs estudiant International Business i tal, però tens una mica la inquietud de començar a provar coses més artístiques, coses més diverses. I fas coses molt diferents, composes cançons per altres artistes, entres a la ràdio, comences a escriure un musical... No pares de provar coses diferents, no? Sembla que no acabaves de decidir-te per una cosa. És perquè l'objectiu era triomfar i no t'importava com? O tenies aquesta necessitat de provar coses? Clar, això és complicat. O sigui, l'objectiu és sobreviure, en el fons. És a dir, si no s'hagués de pagar aquest lloguer i aquest d'això, podria estar molt tranquil en el mateix garatge que estava abans fent cançons. Llavors, la cosa és encaixar les peces de fer el que vols i el que et dona com per viure. Llavors, quina era la pregunta? La pregunta, segurament no ho he expressat prou bé. La pregunta era una mica que en aquella època, quan encara no havies patat en res, diguéssim, intentaves triomfar en el món artístic utilitzant vessants molt diferents, no? Havies composat música per altra gent, havies començat a escriure teatre, volies entrar a la ràdio... El tema és aquest, volies triomfar sigués com sigués o és que realment tenies les inquietuds en tots aquests camps tan diversos? Clar, no, el tema jo crec que és aquest, o sigui, no volia triomfar, si triomfar no és l'objectiu, diguéssim, final, però em sortien, se m'escapaven aquestes inquietuds per tots costats. Jo crec que és una cosa molt generacional de la nostra edat, de que tothom té una feina i ningú està content amb aquesta feina, no? Tothom vol deixar-la i marxar a Austràlia un any de work and holiday, doncs jo en comptes d'això, com feia, m'emplenava el temps fent cançons, fent històries fora i tal, i de cop era en plan, clar, hi ha el somni sempre de molaria que això pogués ser com un projecte de veritat, que cobrés pasta inclús per això.
i Bueno, el mateix que nosaltres a Gurús, no? Tenim el somni també d'algun dia, no? Tu tens el somni? Jo més que el somni, jo diria el projecte. I dream a dream. És el projecte de futur. Clar, però que no és broma, que és de veritat. I a més, per començar, tenir uns micros i una taula de puta mare que us dona l'Ajuntament de Teià. Molt bé, Falqueta. Ha hagut de venir Pau Barberà perquè comencem a fer promo per l'Ajuntament de Teià. No, ara és una cosa que ara que ho has dit, que no sabia jo això. O sigui, tu has composat cançons per altra gent? M'ha agradat que ho diguis, és una cosa que no se sap perquè no va arribar enlloc. O sigui, són cançons que mai han estat escoltades i que mai se sap, però en el fons d'allà neix una mica el tema del musical, perquè ho vaig fer com a col·laborador amb el Dídac Flores, que és el director musical de l'obra, i de fet és especialment divertit perquè van fer 3 cançons que les van presentar a les candidatures de cançons per Eurovision. No, Era època Operació Triunfo, eh? S'havia d'enviar a Gest Music perquè escollís quines cançons volien. Sí, Gest Music, i a més en Dídac, que estava connectat i tal, i va haver el corresponent WhatsApp a Noemí Galera i el Manu, crec, directament, que anant bé. Si no era un visto, era un contestar una setmana, 7 dies després, dient en plan, no ho porto jo, però suerte. Doncs una mica t'hem convidat per això, perquè hi ha hagut molta gent que ens ha deixat en visto i hem pogut seguir d'alguna manera. Que cabrón. Exacte. No, però el tema cançons. Van fer 3 cançons que, de fet, algun dia les trauré a la llum, no sé, perquè se sentin, almenys. Jo les he escoltat i... Com es deia l'Eurovision? Vamos, es deia. No, sí. La meva es deia Vamos. Sí. La nostra, no. O sigui, va ser a la venda aquell any. O sigui, el tema és aquest. Va ser l'any que va anar el Miqui a representar tal això. La venda, Vamos. I el divertit és que van fer una versió pel Miqui. És a dir, havies de triar a quin era l'artista que els hi donaves i tal. I van fer una pel Miqui, a veure si me'n recordo. Van fer una per la Natàlia, crec. Mira tu, perquè tu segur que ho sabies. Que la del Miqui... I una per Maria Escarmiento, també hi havia. No, per Maria Escarmiento, que exacte, que jo vaig dir no, ha de ser per la Maria. Que la del Miqui va ser composada per La Pegatina. Adrià Sales. Sí, Adrià Sales, correcte. Clar, va fer el Pau Barberà Adrià Sales, fill de puta, que ens va treure la cançó. Teníem una cançó de puta mare. Adrià Sales, fill de puta. Jo, deixeu-me que faci un petit incís, que és que amb la pregunta aquesta parlava del voler triomfar i crec que s'ha de desestigmatitzar el voler triomfar a la vida perquè està de puta mare i d'alguna manera jo estic aquí també per això. Pau, farà cosa de 2 anys, vas aconseguir per fi que algú et fes cas, vale? Vas estar picant molta pedra, però en algun moment algú et comença a fer cas i comences a col·laborar setmanalment al programa Els Experts i CatFM. Imposava això de la ràdio en directe, això d'estar als estudis de Catalunya Ràdio? M'agrada que em facis aquesta pregunta perquè sí, imposava. Jo tenia nervis, sobretot al principi. Jo crec que tinc un mecanisme de defensa de que poso caparazón i faig veure que no, i en tot cas d'aquí 3 mesos ho recordo i penso en plan, joder, tenia molts de nervis però feia veure que no. Estava fent un paper de que em creia que estava tranquil i llavors realment, però estava patint la nit abans, dormint per la secció i recordant que m'ho havia plantejat i tal. Però sí, estava nerviós. Va ser una experiència curiosa perquè és com molt ràpid, o sigui, arribava allà, el programa estava en marxa, com ningú em feia cas, sinó que simplement era entrar, sofà, tal, micro, mentre una cançó sonava de fons em deien 4 coses i de cop, pum, secció i ja està. Però va ser una escola molt heavy, realment. O sigui, allà ho vaig aprendre tot, però a la pregunta s'imposava, sí, jo tenia nervis. De fet, anant amb moto, i fixa't com lligaré els temes, anant amb moto, que anava amb moto, pujant per Avinguda Josep Tarradellas per anar a Catalunya Ràdio, exacte. El tema és que jo feia, o sigui, cantava cançons de Hamilton per dins, una mica per... Tot va Hamilton, eh? Era a les 7:30 del matí, crec, o a les 8 quan anava. Jo a les 8 és quan havia d'arribar a la ràdio. Llavors, com 7:45 estava pujant amb la moto i tal, i per fer moure la boca. Vull dir, jo normalment a les 7:30 és més a prop de dormir que despertar-me. És que la següent pregunta anava una mica encarada amb això, no? De si feies exercicis d'embarbussament o t'escoltaves després a veure com entonaves, com feies aquestes coses, però aquesta pregunta ja no m'agrada perquè el que vull preguntar és quina cançó de Hamilton cantaves i si ens la pots cantar ara mateix. Sí, però sempre i quan relacionat amb què. O sigui, tot això ve perquè en Guillem... Hi ha hagut un moment, això val la pena jo crec explicar-ho als oients dels gurus, perquè no ho saben i han de saber la veritat ja. Jo això no ho sé. O sigui, això de cop va més en sèrio del que sembla, perquè m'han fet un discurs bastant sèrio, vull dir, s'ha parat un moment, m'han explicat l'escaleta, ningú feia risses, vull dir, semblava que no, però sí. Em feia com por veure de la birra i tot això. I no fos cas que ens haguessin intoxicat. M'han explicat l'escaleta i llavors, de cop, en Guillem s'ha com retirat mirant cap a l'infinit a fer els seus exercicis de veu. Llavors, jo canto la cançó Hamilton, tu fas els teus exercicis de veu. El cielo está enladrillado. ¿Quién lo desenladrillará? El desenladrillador que lo desenladrille. Buen desenladrillador será.
cantar. Pau, canta Hamilton, sisplau. És que, a veure, n'hi ha dos, em feia dos, però ara em fa por no recordar-me'n, perquè ja comencem amb fa por, no sé, fa molt... Hi ha una que és My Shot, que feia I'm past patiently waiting, smashing every expectation, every action's an act of creation. Yeah. Jo! I l'altra, ningú se la sap, no? No em podeu cantar amb mi. Jo és que Hamilton... L'altra és Everyone give it up for America's favorite fighting Frenchman. Aquí vosaltres dieu Lafayette. Lafayette. I'm taking this course by the reins, make it red, coats red with blood stains. Lafayette. And I'm never gonna stop until I make it over and I'm up scatter the remains out. Lafayette. Watch me engage and I'm escaping, I'm enraged and I'm out. Lafayette. The France for more fans. Lafayette. Come back with more guns. Lafayette. Ja està, ja està. I així es podien passar tot el programa, M'encanta. Jo sí, jo segur. No, jo sí, amb el Però Lafayette. 2 hores i mitja. Ara acabo d'entendre perquè el Pau fa ràdio de debò, jo no. Jo estic amb el cielo enladrillado que comença a cantar Amb el Lafayette. rap en anglès. Tranquils que al proper programa ho portaré també la lliçó presa. Perquè estàs complint el 25% imposat per Espanya. Correcte. Hauré de deixar de fer-ho. Pau, just abans del Covid, tu estaves ja amb el tema de Escena 25, treballant a la ràdio i tal, havies d'organitzar una espècie d'acte anual que feia Escena 25, que cantava Miqui Núñez. Tu eres, a part de l'organitzador, el presentador, que és una oportunitat, entenc, boníssima, no? De que la gent, de donar-te a conèixer. I just una setmana abans va arribar el Covid i no es va poder fer. La pregunta és, quants cops de puny vas donar a la paret? Es recorda molt poc, això. Jo mateix me'n recordo molt poc. Ho va borrar de la seu cap. No, però és curiós perquè jo en aquell moment era quasi el projecte prioritat número 1 que tenia i estava com... Perdó, que estic movent les càmeres. Estava com tinguent reunions, estava tot el dia pensant a veure com ho podia fer i va arribar la pandèmia i tal, i llavors era com molt poc important. És a dir, és molt més important el Camerino, que és el projecte que va venir gràcies a, s'entengui les cometes, al Covid, que no això en el fons era una tonteria. Però em va putejar molt, sí, però em va putejar més l'obra, que anava junt del Covid. Ara parlarem. Se'm va cancel·lar això, però se'm va cancel·lar també el Barcelona. Ara parlarem també d'això, que de fet en el Camerino al final acabes inventant tu un format que consisteix en que tu vas amb un convidat, teniu diferents xupitors de Jagger i ell t'ha de respondre una pregunta compromesa o veure un xupito de Jagger. Això és el que vas copiar l'any passat durant 2 o 3 programes? Bueno, t'he de dir que en el procés creatiu... Aquest programa té copyright. No, jo vull dir una cosa. El referent màxim que va utilitzar el Pau per crear aquest format li vaig passar jo, i això, Pau, pots dir que és veritat, perquè molta gent m'ho ha dit i... És veritat o no? Puc dir que és veritat. Pots dir que és veritat. Moltes gràcies, Pau. Anem a puntualitzar. Ara que ja tens el clip per penjar-lo, anem a puntualitzar. O sigui, el referent enorme és James Corden, que sóc un puto friqui d'ell, però és veritat que de jo mirar molt de Late Night i molt de James Corden, sempre sudava de la secció de Spill Your Guts, que és la que més o menys és una mica el referent, i en Guillem sempre em deia, tio, mira-la perquè mola, no sé què, tal. Quan vaig començar a mirar-la, els vaig mirar tots de cop i va ser com en plan, com ho puc copiar, que és el que he fet sempre a la vida. I va sorgir el Camerino, que era una mica això que explicava, no? Que treballaves bàsicament bevent xupitos. Va costar, però ho vaig aconseguir. Va ser curt, també. Ara ja... És el que t'anava a dir. És un somni fer realitat, això de cobrar per veure? Hòstia, era molt divertit, no puc dir res que no sigui això, però sí que és veritat que hi havia el punt de que era feina i jo visualitzo molt... A vegades gravàvem 2 programes seguits, per tant, eren... O sigui que... Depèn dels xupitos que toquessin, però podia més de 5 eren... I gravàvem a les 2:30 a 4, crec que era aquest l'horari que teníem, 2:30 a 4, gravàvem els 2 programes allà. Clar, i després de les 4 desmuntàvem càmeres, no sé què, tenia l'MP3, portava com tots els regals que ens portaven els convidats, que els portava jo en una bossa, aquesta és la part que no s'explica, no? L'amor de la ràdio, i a vegades és com de camí a casa m'assentava en un banc, anava 100% borratxo, totalment borratxo, i estava com un rato descansant o m'escoltava l'MP3. I el mèrit és pensar que gràcies al Lafayette i al tema de Hamilton no s'embarbussava. Clar. Era fantàstic. Hauríem de revisar capítols per veure si realment no s'embarbussava. No, és genial. Una mica segur que sí, segur que trobaríem algun moment. Pot ser. En tot cas, ja et dic, és un clar referent per nosaltres al Camerino de poder veure en directe i seguir fent coses. Dicció perfecta. La meva segur que no. Hi ha una cosa divertida, que és que, clar, en el fons estàvem bevent amb gent que feia coses a la ràdio pública, que era un programa per internet i no sé què i tal. És una cosa estranya. Perquè es gravava als estudis de Catalunya Ràdio. La cosa és, el Jagermeister el pagàvem amb els nostres impostos? No, realment no. Realment no, perquè el pagava el meu sou. Aquesta també des l'altra. Vam tenir... Per tant, el pagàvem nosaltres. Exacte. Però van ser molt majos de que em van fer com un enviament gran de caixes després de Jagermeister, que de fet encara algun en trobaria a casa. Podries haver portat algun aquí. Però què volia dir-vos?
Això, que hi havia aquesta fina línia de que estem a la ràdio pública, ICAT, que en el fons era qui ho pagava, i a més amatent-ho, dirigit especialment a joves de 18 a 25 anys i tal, i clar, això no agradava gaire, ningú va voler com aixecar especialment la veu, és a dir, se'ns van queixar més per anar sense mascareta que no per veure, però tothom deia en plan, això no ho expliquis, o si fem la nota de premsa, aquesta part la traurem, tal, no sé què, o l'altre. Jo crec que no hagués aguantat 2 temporades. Això és clar exemple de per què la Corpo no funciona. O sigui, un programa que és per gent entre 18 i 25 anys que no els acabi d'agradar que beguin alcohol és no entendre I ara mateix hi ha el d'Adolescents XL, ara mateix, que el fa un tio de 35 anys que podria tenir 3 fills i... Sí. I que no veuen, que això és l'important. Que no veuen. Quina merda d'adolescents són, si no veuen. És veritat. Jo volia saber si vas tenir molts convidats pel camarí, va passar gent molt important del panorama català. Vaig a fer el meu comodín de tallar un altre cop. Sí, perquè t'anava a preguntar experiències negatives, però ja sé que no vols... No, perquè pensava al meu cap, això és una cosa que volia tirar-vos a sobre la taula després, però ho farem ja perquè ve molt a cuento, perquè estem parlant de la Corpo, estem parlant de la meva experiència per allà, i estem parlant del tema de beure, i és que us he portat un regal per vosaltres. Hòstia! Vamos! És el primer convidat que ens porta un regal, eh? Bueno, clar, és que això no estava a l'escaleta, però m'agrada. Aquesta escaleta és que és molt flexible. Molta il·lusió de cop, Marc Rocco, no? No sé, anem a jugar. Està molt ben relacionat això, amb el que parlàvem ara, però teniu alguna idea de què pot ser? No és el Jaggermeister que ha dit que no en seguida? No. Clar, jo pensava que anava una mica tirant cap aquí, cap al Jagger, que... Coses de l'escaleta de... No sé, potser demà anem a gravar a ICAT, tio. És algú relacionat amb Catalunya Ràdio, potser. Clar, és algun Catalunya Ràdio. Potser ens porta, no sé, algun regal que li van fer al camerino, alguna... Ojo, Alguna cosa que ell no volia, que li van donar i diu, l'enxufo aquí. Hauria sigut una bona idea, però no, a veure, el tema és que jo el que feia al camerino era bàsicament beure, i, a més, després els hi demanava un regal al convidat. Per això m'ha semblat bonic que ara que vinc jo de convidat, jo us porto un regal, m'és igual que no m'hagueu demanat, que no estava a l'escaleta sèria. Aviam el que farà. Però està relacionat beure, vosaltres ja beveu, però ja ho ha dit el Rocco, que jo tinc a casa quasi un palet de Jaggermeisters. Llavors, us porto una ampolla, però no només això. De cop molts nervis. No, molts nervis. No! No, però encara no ho heu vist tot, perquè a part dels gots de Chupito, que això és per si és que Pau ens porta uns gots de Chupito i una ampolla de Jaggermeister. És un gots de Chupito molt professional, molt americà, que és de color vermell, saps? Els gots de Chupito els podem fer fora del programa i no m'importa, però el tema és que no és només l'ampolla, sinó que l'ampolla us ha enganxat una de les etiquetes que et donen quan entres a Catalunya Ràdio amb el nom dels gurús, perquè és on heu d'acabar vosaltres. Ensenyeu bé a càmera, Pau. A veure si es pot veure bé. Ja està. Està veient de put. S'espera molt bé. És un Jagger dels gurús a Catalunya Ràdio, que és el que reivindiquem des d'aquí sempre. És genial, llavors jo crec que... No podem anar més amunt. Això s'ha d'obrir ja. Ja? Hem de trobar moments en el programa que siguin per veure un xupito. Llavors, cadascú quan senti que ho ha de fer, aixeca la mà i en honor a Pau Barberà ens fotem un xupito. Us sembla bé? No, m'agrada això. Però bueno, endavant. M'agrada que quan ho senti, quan li surti. Sí, ara m'està agradant això, ara li foto. Jo sol, saps què vull dir? Ja està. Això que dius, ho celebro. Sí, ho celebro. Doncs Pau, ja que, per començar, moltes gràcies pel regal, ens fa molta il·lusió. Puc mirar-ho? Que algú ens faci un regal. Puc mirar-ho? Sí, mira-ho. És car, ahí. És que pensar que això olor a Mònica Terribas... Sí, olor a Mònica Terribas, tio. És fantàstic. Amb el DNI, tenim el DNI de Pau, no el direm? No creguis perquè la Mònica Terribas ja està a RAC1 ara amb el Basté. No, però si enfonses bé el nas a la cadira, el sents encara. Jo és que, Marc, ja que has dit Mònica Terribas, crec que Mònica Terribas és una gran comunicadora que es mereix que fem un xupito en el seu nom. Sí, que algú prepari. Bueno, t'ha preparat tu? Vale, ja anem parlant i t'ha preparat. Llavors això està canviant, ara serà un altre programa, que serà en Guillem buscant excuses per fer xupitos. Ja ho anuncio ara perquè... Però Pau... Seran 2 hores d'això. El problema és que el Pau em coneix bastant i sap trobar per on vaig. Pau, bueno, ja et dic, moltes gràcies per això. Em fa molta il·lusió perquè és el primer cop que algú ens regala alguna cosa i realment... Que no sigui l'últim. Fa molta il·lusió. Parlem una mica de Barcelona 24 hores, no? Exacte. Com neix aquesta obra? Com es gesta? Un moment, el vols carregat fins a tope o...? Fes el que hagis de fer, Marc, fes el que hagis de fer. Ai, merda, en l'ordinador se m'ha caigut. Però el tema és fer-ho per tothom, jo crec. La gota que colmó el vaso, vaso, Bueno, és igual, seguim. Mentre el Marc va omplint els gots... Com neix Barcelona 24 hores? És com... Que en el fons és una pregunta que he respost molt a les entrevistes molt sèries. Però veurem la part de debò, Però exacte, o sigui, però tu saps quasi tu més que jo. Bueno, per això t'ho pregunto. És a dir, és que un moment, la meva pregunta és quants cops el Guillem ha anat a Barcelona 24 hores? La resposta és mínim 24. No, jo crec que 16. No, la pregunta és, va haver un moment donat que li veu oferir el puesto de, com es diu aquest, el que llegeix l'obra quan s'equivoquen, com es diu això? Sí, l'apuntador. L'apuntador, exacte. O sigui... No, però podria. La podria fer de però de memòria. Clar, o sigui, sin papel ni nada ahí.
Ara perquè ja estem, però si no, algun personatge ens haguessis pogut cobrir. No em van oferir res. Podies haver fet també el del pianista, tio, perquè també se't donava els instruments, tio. Bueno, sí, ja mireu altres capítols segurs per veure lo bé que se'm dona. El primer que he fet a arribar aquí és veure si hi havia una funda de guitarra perquè pensava, merda, en Guillem traurà la guitarra i és el que fa cada puto capítol. Ei, ens centrem un moment en Barcelona 24? Sí. Molt bé, Marc, que rol de moderador, molt bé. Ens centrem. Com ja us he dit, que és un programa seri, això. No, el Marc fa de sèrio mentre va servint xupitons. Pau, com neix Barcelona 24 hores? No, com neix? La resposta oficial i la que feia sempre, que més anava com del tirón quan m'ho preguntaven a les entrevistes, era que neix en el meu pis compartit d'estudiants amb un piano de 20 euros comprat per Wallapop. Això és que anava sol ja, era el discurs Marc, que... Això ho hauria d'haver incorporat al discurs inicial que he fet, explicant una mica el que has fet. Sí. És el discurs bonic, és un discurs igual de pensat que el guió de la resta de l'obra. Però no, com neix, jo crec que és molt orgànicament, neix amb el micromusical que vaig fer, que era el Paqui, es deia Paqui el musical, i d'allà va ser una experiència bonica que vam dir, hòstia, això està agradant, ha funcionat, tal, podria funcionar llarg, vaig començar a escriure i a partir d'aquí realment és un camí molt llarg i molt complicat i una gran merda, però va arribar a ser realitat. Però neix una mica d'aquí, jo crec. O sigui, m'agradava molt la música, m'agradava molt el teatre com a espectador, anava a veure absolutament tot el que podia i vaig dir, bueno, doncs, ajunta les dues coses i fes alguna cosa. No hagués escrit mai de la puta vida una obra de teatre, però un microteatre em semblava com algo assumible per mi. I va ser això, va ser molt orgànic. El que passa que és una trampa, perquè ara dic, o sigui, ara m'escolto a mi mateix dient que és molt orgànic i és com, no, tenia moltes ganes que passés. Va ser un procés de molts anys, no? Però van ser, o sigui, jo crec que són més de 6 anys, tot. Aquesta és la part que no s'explica, del complicat, que és un procés creatiu d'aquesta envergadura, no? No, és una gran merda que ningú ho faci. És a dir, sí, no, però mira, ara faré una part de Divierte i Aprende els mateixos a parts iguals. Hi ha un documental molt interessant de Broadway que es diu, tu potser l'has vist, The Worst Best Thing That Could Have Ever Happened. No l'he vist, però me l'apunto. Alguna història així, que de fet és un musical de Sondheim que va fracassar, ara que s'ha mort fa poc, des d'aquí. A la meva secció faig un petit homenatge. Home, molt bé. Doncs és un musical, o sigui, és un documental d'un musical que va fracassar i t'ho expliquen els actors que eren superjoves i que no eren ningú, que van fracassar, que tots estan treballant a caterings d'instituts de Pensilvània, i és interessant perquè reflexiona molt sobre l'èxit i tal. Ningú menys una persona es dedica al show business, de tots els que van passar per allà amb 18 anys, i hi ha una tia que diu el millor consell que he rebut en la indústria aquesta al llarg de tot aquest temps és que si pots dedicar-te a una altra cosa, dedica't a l'altra. O sigui, rotllo, estàs salvat. Això només serveix per gent que no pot fer realment una altra cosa. Llavors, és una cosa que me'n recordo molt i a mi em va marcar molt. Clarament no ho he aplicat gens ni mica. Home, sí que ho has aplicat, tio. Has estudiat el New Business International. No, però per això vull dir... Sí, dedica't a una altra cosa. Barcelona Team. I em dedico a una altra cosa, però estic convençant. El que hauria de fer és oblidar-me del teatre, moltes nits ho penso, també us ho diré. Sí? Però bueno, jo crec que es pot compaginar tot, que no és tan blanc o negre. Tens alguna altra cosa entre mans, allò que se'n diu? Ara pregunta sèria, ojo. No sé, alguna cosetes. T'ha picat més? Següents passes, no? Sí, següents passes t'ha picat. És a dir, després de l'èxit de Barcelona 24 hores, perquè l'has traduït, no sé si preguntaries això, s'ha traduït i s'ha anat a Madrid 24 hores, és que és realment molt bèstia que una obra de teatre catalana se'n vagi cap allà i es tradueixi i s'hagi de traduir i per repensar tot, perquè si no té sentit, cap a Madrid. Et pica fer un altre? Tinc ganes d'escriure, sí. No tinc temps, que això és una mica la putada, però tinc ganes d'escriure i tinc una mica idea que ja estic una mica enamorat i compromès a fer-la. Teruel 24 hores, Una obra para mudos. Algo hi ha, però està molt lluny en el d'això. Al final, el tema de dedicar-me a 1000 coses alhora és que no puc anar a totes les marxes posades en cap d'aquestes coses. Llavors, sí, realment sí, tinc ganes de fer-ho. Per això no és poc, perquè amb el que m'he cremat fent sobretot temes de producció i tal, que segueixi tinguent ganes d'escriure i de fer teatre, i jo això ho celebro cada dia. Està molt bé, perquè el Pau segurament com a productor d'una obra, que és el qui posa els diners, haurà perdut molt de cabell. Pau, última pregunta, i així tanquem ja la part aquesta més d'entrevista, debat. Premis Butaca, vas estar nominat a 4 Premis Butaca, 2 dels quals eren directament cap a tu. Però què fa més mal? Perdre els 4 Butaca en 25 minuts o la ressaca del dia després de la gala? Deixa'm pensar, m'ho vaig gestionar bé ja per no treballar el dia després de ressaca. Que és la bona. És veritat que no vaig fer res, no va ser especialment dura. Jo crec que... però tampoc va ser especialment dur perdre'ls. És veritat que va ser molt ràpid. Jo l'experiència que tinc és com va ser... entrar allà i de cop havia passat la gala i
i no teníem res i ja està, i ho havíem d'assumir. Saps que sempre ho veus des de fora, les gales, i penses en plan, hòstia, tot el tema aquest, no, d'aplaudeixes quan hi ha algú altre, no, la cara d'estar genuïnament content per l'altra persona. M'encanta que faci això perquè parlarem d'això ara mateix a la meva secció, sí, perfecte. Clarament s'ho mereix més que jo i tot això, però passen coses a dintre. Mentida. Jo he de dir que aquest discurs està molt bé. Jo estava assegut al costat del Pau en els premis i he de dir que abans de que ho perdés tot, la seva cama esquerra no parava de votar, però com no ho havia fet mai dels nervis. I quan va perdre, què va passar? Ja està. Quan va perdre es va relaxar. I ja no va votar més aquesta cama. I ja va deixar de votar i ja va pensar segurament en les birres de què ens farien. La meva pregunta, i ja no sé si per acabar, però realment una cerimònia, una gala és algú xic, algú guai, algú que dius, en glamour, no? Jo tinc entès que la gala es va celebrar a Mataró, capital del Maresme. Poc Zimmeron. Exacte, és a dir, a Mataró, un dilluns, si no m'equivoco, va ser la gala. Què s'hi fa? A part de la gala. És una bona pregunta. On veu acabar? Sí, Guillem. Bueno, és una bona pregunta, que de fet és el que volia treure. Vull dir que no acabi això sense parlar d'aquest tema. No teníem molt clar on. Som una companyia molt gran, veníem tots, ens feia il·lusió, vam lluitar les invitacions per poder portar tothom de la companyia, que van venir i supercontents nosaltres. Llavors, un cop ja el tema d'haver perdut tot, havíem de celebrar el tema d'haver-ho perdut tot, vam com sopar així ràpid i estàvem una mica com deambulant sense tenir ni puta idea d'on anar perquè tot estava tancat. Així baixàvem per una rambleta que allà no tinc ni puta idea de Mataró, però baixàvem per allà i no hi havia res i ens vam trobar pel carrer, corregeix-me Guillem, perquè tu hi eres també, David Bote, alcalde de Mataró. David Bote, alcalde del Bote. Aquest va rajar, Oriol de Ramon de Tallets va rajar el programa de David Bote. Doncs mira, tot es connecta, eh? Jo he sentit, l'única referència que tenia de fet era això, Tallets rajant de David Bote. Inclús per Instagram els he vist a vegades, rajant d'uns edificis que fa no sé on, no sé. I això, i no sé com va anar, que en Jaume tal, els actors, ens va acabar comportant a un bar on en teoria seguia la festa, i allà era com un after party que no coneixíem nosaltres, per tant no se'ns havia convidat, com a losers que érem, respecte, i allà hi havia com bastanta gent. I és veritat que vam arribar una mica tard, però una figura molt celebrada va ser la del Joel Joan, que jo crec que això es pot explicar, no, Guillem? Es pot explicar tu vas tractar molt, sobretot. Estàvem els cambrers de Polinèsia Francesa? No, Joel Joan només entrar em va fer només de cas a mi, crec que li vaig agradar per algun tema, i a Pau ho pot dir, no ho estic inventant aquest cop. Vull dir, s'ho inventa tot el que diu, però això és veritat. Una conversa molt intensa. Només arribar em va dir, què vols? Dic, una cervesa. I em va acompanyar a una nevera, me la va obrir, me la va donar i em va dir, veus com no soc tan gilipolles com diu la gent? Que això em flipa, o sigui, això... Bueno, em flipa. No, i després em va confessar algunes coses que segurament no es poden dir, però havia estat addicte a la marihuana i bé, va ser una conversa molt intensa. Jo faria una cosa. Tu, però, espera, no, canvis de tema així. No, què penses que això se'ns anirà a 3 hores aquí dintre. Ho tenim al xat. No, arriba aquí el Pau i es carrega tota l'estona. Exacte, no passa res. Però per anar directe, o sigui, per fer-ho elegant, després de tenir aquest... Tu vas estar... De veritat, vull dir, la festa seguia, nosaltres estàvem per allà bevent, en Guillem estava amb en Joel Joan. Això és un fet. Hi va haver un moment que vam fer un córner i tal, vull dir, des de les pompeufarres que intentaves lligar, com et deia tant amb una mateixa persona, tant de rato. La pregunta és, després d'aquesta interiorització amb Joel Joan, que vas estar molt de rato, el compres o no el compres, el personatge? És a dir, que el salves o no el salves? Crec que més el debat és aquest. No només el salvo, sinó que estic profundament enamorat des que el vaig conèixer. A més, el Pau va dir una cosa aquell dia que crec que era molt encertada. És el teu alter ego? No és el meu alter ego. El Pau va dir, Joel Joan és una mica el Salvador Dalí de Barcelona i crec que és exactament això mateix. I crec que amb això farem dues coses. Tanquem el debat i el Marc passa a la seva secció i en l'intermig ens fem tots un xupito de Jagger. Vinga, anem-hi. Vinga, fotem-li. Vinga, salut, nens. I ara a saber com faig això, Per la Mònica Terribas. Doncs bé, amics, avui que tenim entre nosaltres un director de teatre, crec que és la meva oportunitat per parlar d'una de les coses que em fan més rabieta de tot el Star System que hi ha muntant al voltant de la catifa vermella dels focus, del passeig de la fama o de tota la faràndula aquesta, com li vulgueu dir. I és que avui vinc a parlar de les entregues de premis. Spoiler, perquè vinc a ser bastant hater i sé que aquí davant meu tinc gent que li agraden bastant. I és que les entregues de premis són la demostració més gran d'autobombo de tots els col·lectius del món. Vale, que sí que hi ha molts altres premis innecessaris, que sí que el millor amassador de pizzas, que si la persona que tira una tonyina més gran del món a no sé on, que si el millor forner del món, però segur que no els heu vist mai arribant amb tota la parafernàlia que es munten ells mateixos com fan els actors. Heu vist mai el millor empleat del mes, del Condis, de la cantonada de baix de casa teva, arribar a treballar sobre una catifa vermella,
amb un vestit que mai més en sa punyetera vida se'l tornarà a posar, i amb un pentinat made in Llongueres 3 hores abans, on es veu d'hores lluny que el propi tio o tia no li agrada? No, oi? Doncs així són els actors. Doncs això són aquests premis. Són així aquests premis. Una autofalació constant i permanent entre els membres del mateix gremi durant unes cerimònies que haurien de durar 2 hores i mitja, però que acaben durant 5 hores per culpa de tots els discursets dels guanyadors. I si no, escolteu el que deia durant la cerimònia dels Premis Gaudí de l'any 2018 el que va ser el presentador d'aquella gala, el Mac Lari. I aquí us ho poso. Aquí els únics que fotran a la tabarra són els que sortiran a xerrar aquí. Parlant d'això, tema discursets, els fareu des d'aquí amb aquest micròfon que... Mira, això té forma de dos... Bé, és igual. Parlareu des d'aquí, un minutet i a seure. No en tenim cap culpa de que us estimeu molt a la vostra mare, d'acord? Mira... I és que és així. No tenim cap punyetera culpa de que tothom estimi la seva mare, la seva nòvia, el seu nòvio, és així. Le dedico este premio a la familia que sin ellos no hubiese sido nada, o este logro es gracias a mi esposa para aguantar las noches largas de ensayos sin poder dormir juntos, etc. Són exemples de que entre aquests discursos i els que deien els futbolistes, quan acaben un partit, venen a representar més o menys el mateix, la buidor. Però també hi ha oportunitat per fer el pena en aquestes cerimònies, com bé va passar a la cerimònia dels Goyas amb Antonio Resines. Atenció al rap. Desde Brooklyn. Ojo que ara entra, eh? Tony Ruiz ahí. Antonio 1, 2, 3. Una pena con Segueix, el tio és ben munt. Y ese premio lo ha ganado por hacer de Rafael. Però aquest tio té milions, castrado. El tio diu, aquí acaba dient increïble, sí, clar, és que va ser increïble aquesta merda que va passar. Moros i cristianos. Moros i cristianos. O també hi ha oportunitat d'equivocar-se molt fort, com va fer Adriana Ugarte amb la repartició també dels premis dels Goya. Escoltem-ho. Y el Goya, la mejor canción original es para Los Niños Salvajes. Pablo Cervantes. Va ser sa mare, eh? Recoge Natalia Aragón Gallegos. Perfecte, aquí tothom s'aixeca. Molt bé, no? Para Pablo Cervantes y la primera para Víctor. Un segundo. Ojo, perquè aquí ha passat alguna cosa. Què collons ha passat? La gent, què està passant? Dos sobres. Es un error gordo, lo sentimos. Error gordo, el concepte, error gordo. Ben acceptat, ben acceptat. Lo siento. El Goya es para No te puedo encontrar por Blancanieves de Juan Gómez, Chicuelo y Pablo Vergel. És que clar. Que raro que passi a Espanya, això. Això va passar als Oscars, també. Va passar als Oscars, També va ser un La La Land i Moonlight. Sí, va així. Així que, és que clar, el que gordo és bèstia. Així que avui vinc a proposar al nostre convidat que, ja que va estar nominat als Premis Butaca i no va ser premiada a res la seva obra, que tingui l'oportunitat de fer el discurs que portava preparat per si guanyava. Però amb una condició. I és que és així. No vindrà aquí a deixar els gurús i molt bé, jiji, jaja. No, amb una condició. I és que ha sigut premiat en 3 premis diferents que no tenen absolutament res a veure. Endavant amb la cerimònia. No trobo la cerimònia. Fiquem de gala, eh? Així que hem de gala. I és que m'emociono amb aquesta música. Tothom amb pajarita. I em veig ja guanyant algú, tio. Tu m'aniries amb el típic vestit allà, un frac, però llampant, rotllo... I pajarita de 150 rotllo Sala i Martín, És genial. Així que, si volem, tirem ja ja directament amb els premis, eh? Endavant! Sí, endavant. Endavant, fiquem cançó. I veu, per tota la seva trajectòria, per conèixer millor el paral·lel que la mismíssima Carmen de Mairena i per plasmar la crua realitat d'un jove català de comarques, vivint a la ciutat comtal i de com difícil és viure-hi. Amb el permís de Carles Puigdemont i d'Andreu Joanola, perquè també són molt d'inventar-se pel·lícules i d'actuar, el premi al millor director gironí és per Pau Barberà per Barcelona 24 hores. Uah! Pau, què li diries a tota aquesta gent gironina que t'ha escollit per aquest premi? I ja... Això és com una putada de premi d'entrada, perquè ja... O sigui, que no, és orgull gironí zero. Vull dir, zero orgull gironí. Ara què dic? Vull dir, no et sabria dir ni on juga el Girona ara mateix. Vaig jugar a primera un temps, estàvem a tope amb ells. Bueno, Girona... M'enamora. No, és... Nunca t'abandona. Hi ha un tema interessant, que és que jo soc una persona que sempre ha volgut fugir molt de Girona. No... És a dir, ha anat així. Ha sigut la història d'amor que hem tingut. No tothom encaixa i no tothom és compatible amb tothom. Jo tenia... És a dir, volia marxar més de Girona de no pas el que no m'agrada a Girona. És com el Salvatore de Cinema Paradiso, eh? Que marxa.
Pel·li que Rocco, recomano molt. això m'agrada molt, per tant, celebro un xupito. Celebra, sisplau. No, però el que em semblaria bonic de Dia Girona és això. Sempre he tingut més ganes de marxar que no les que hauria d'haver tingut. Llavors, jo quan torno a Girona, que en veritat és poc sovint, que això passa, vull dir, ara he anat... O sigui, vaig com 5 cops a l'any, la meva mare m'ho té molt en compte i els té comptadíssims. Mira que em va bé tota mitja hora, I no s'ho mereix. Per tant, no ho hagués pensat abans, però des de que rebo aquest premi, em comprometo des d'aquí, mare, que no m'estaràs escoltant, i espero que no ho facis, a més, vindré més de 6 cops, és a dir, cada 2 mesos. I passem al segon premi amb aquesta cançó de Carros de Fuego. I és que el següent premi... És que és fantàstica aquesta cançó. És brutal. I el següent premi va dedicat a tots aquells escriptors, creadors de contingut i directors frustrats que han seguit escrivint després de rebre el primer premi en poesia dels Jocs Florals de la classe de 6è. Premi Seip Caterina Albert de Santa Perpètua de Mogoda, el millor text en una obra de teatre post-Jocs Florals per Pau Barberà per Barcelona 24 Hours. Come on, come De moment està guanyant a totes les nominacions que tenia, és molt bèstia. Tot el que no ha guanyat els Butaca ho està guanyant ara. Està guanyant És el senyor de los anillos català, això. Portarà els titulars, això. No, aquest premi, al revés, aquest sí que m'encanta. M'encanta perquè jo era de guanyar Jocs Florals en el col·le, en el meu d'això de primària, i la veritat és que guanyava molts Jocs Florals perquè els copiava bastant. És a dir, jo havia fet servir poemes de la meva germana, poemes que directament escrivia la meva mare, insisteixo, sort que no veurà mai això, però era molt de copiar pels Jocs Florals i crec que això és el que ha marcat una mica la meva vida després. He seguit copiant sempre. Al final, la línia entre copiar i crear alguna nou és molt fina i jo crec que és bonic descobrir el que són els referents i que no tens per què tenir el complex d'estar copiant coses, sinó que tu fas la teva versió. Per tant, per tothom que copiï, no sé si hem de fer un xupito o no. Bueno, jo sí que el faré. Jo crec que els 4 hem copiat. No, jo faré el xupito també perquè jo vaig guanyar uns Jocs Florals, que és d'escriure, però per dibuixar el que s'hi havia posat. Sí, per dibuixar. Molt heavy. Per calcar la finestra. No, i és més, AP3. Vaig dibuixar, era una història d'un goril·la que s'enamorava d'un nen, bueno, i això. És molt bonic. Hi ha un anunci de Greenpeace que va semblant. Jane i Tarzan, això. Floquet de neu i algú de Barcelona. És zoofilia, fem el xupito si voleu, però jo també vull dir que jo també he guanyat molts premis florals perquè m'agradava escriure de petit. Ja està. Tu menys en Guillem. Jo no he guanyat res a la meva vida. Feu els xupitos i jo vaig presentant. I ara, amb aquesta cançó d'últim premi i el premi més important de la nit, i ara sí de sí. Abans hem comentat que no va tenir l'ocasió de rebre cap premi butaca, Premi Butaca per Barcelona 24 hores. Així que els gurus hem tirat de contactes i hem impugnat els premis. Així que ara sí que tens l'oportunitat de fer el discurs que tenies preparat. I ja de pas... Molt bé, puja'm. I ja de pas... Help! No, és aquesta. I ja de pas, pixar-te la cara de tots els altres competidors. Ara sí, Premi Butaca a la millor obra de teatre per Barcelona 24 hores. I aquí tenim el premi de veritat. Ojo! La butaca! Oh, shit! Tenim aquí la butaca dels gurús. El Marc es tenia una butaca de debò, Sí, correcte. Una butaca de color verd. I aquí tenim el premi butaca de veritat. O sigui, ara sí que és el moment de fer butaca de veritat. Un aplaudiment per Pau Barberà, no? Un aplaudiment per gurús, perquè, sigui... Sembla el sillón de Risto Mejide quan feia els anuncis de Mena. I la gru... Vull dir, ara... Va, prou. A pilota passada puc dir molt tranquil que em fa bastanta més il·lusió això que el butaca de veritat. O sigui, em sembla brutal. Sí, clar, el color groguenc és que estava ja... Bueno, estava amagada. I fa uns quants anys que l'estava preparat. Estava preparadíssim. Si el gires, crec que potser pots veure el preu. No, està bé, m'encanta. No, és un preu incalculable. Em sembla brutal i estarà en... No tenia un lloc realment pel premi butaca de veritat, però el posaré com si fos un lloc de veritat. Ara falta el discurs rotllo Leo Messi. Allà. Hòstia, el tema discurs... És moment d'agrair de veritat. Ara, no sé què dir ben bé, perquè jo tenia un discurs preparat pels Butaca, i això és la part que no s'explica. Jo almenys el que he vist, i estic bastant en contacte, diguéssim, amb el que seria l'esfera loser de Premis Butaca, llavors tothom feia la de no, jo no tenia cap... Jo sabia ja que això no guanyarava, tal... I d'esto, clar, jo portava un discurs preparadíssim, de dalt a baix, hi havia un guió escrit amb un Word, que era discurs.pdf, i que estava allà preparat i me'l havia memoritzat. Clar, l'he oblidat per el tema de memòria selectiva, vull dir, allò és un fracàs que ja vaig com s'ha acabat? Oblidar directament, però sí que és una cosa que recordo, és que no volia agrair ningú,
De fet, a la primera versió, el primer draft de discurs del Premi Butaca deia en plan, no, jo no agrairé a ningú perquè no hi ha temps i els hi faré whatsapps a tots i els hi faré abraçades després, i feia com el meu discurs de que em flipava. Llavors, no és un tema d'agraïments perquè ja està, qui ho hagi d'agrair ja se sentirà interpel·lat per aquesta cadira de mena. Llavors, jo una mica el discurs que feia era sobretot de que estàvem molt agraït del públic que ens havia acompanyat fins aquí. Sobretot el Guillem. Sobretot el Guillem, que és més que públic, diguéssim. Juntament ell amb la noia del club de fans, vull dir, són els que han aguantat aquesta hora i ens l'han portat fins aquí. Una noia de 14 anys, I no, però el que volia dir... Voleu que em posi sèrio o no? Sí. Voleu que faci una mica, que rescati una part del discurs de veritat? Traurem tall. Jo veig que no tenim temps, perquè esteu patint. No, traurem tall. Fot-li. M'agrada que entenguis les cares en aquest món, però... Sí, no, jo veig, però me la sopla, en el fons. Ve a rebentar-ho tot, Sí. Hi havia el... Posava sèrio i el que deia... És que... al llarg de... Això és veritat, a més, al llarg de tot aquest procés, que són més de 6 anys i no sé què, hi han com molts comentaris de trash talking, a vegades innocent, no? A vegades d'aquests pares que pateixen de que estiguis dedicant moltes hores a escriure una cosa que no va enlloc i tal. I jo, com a friki que soc, d'això feia un document de Word que era, en plan, està titulat Missatges inspiradors, existeix encara a dia d'avui, i és un recull de tots els missatges de merda que em deien, en plan, això està molt bé per un teatre de poble, els joves no van al teatre, com coses així. De fet, el més destacat era els joves no van al teatre, i el que m'hagués agradat des d'aquell d'això dir és que, els joves sí que van al teatre, i 2, les històries que expliquen els joves també venen entrades, perquè al final portem, ho contàvem abans, són 7 mesos a Barcelona i ara estem a punt de començar. Avui mateix, de fet, he firmat telemàticament el 6è mes a Madrid. Per tant, les històries que expliquem als joves també interessen a la gent i volia reivindicar una mica això. Bueno, doncs després d'aquesta xapa... Tens un botó d'aplaudiments, Guillem? Sí. Molt bonic. L'adivirem. Em puc equivocar, anem a provar. No, deixem-ho així. Un aplaudiment per Pau Barberà. Per Barberà i passem a la següent secció. Els gurús. Els teus ignorants de confiança. Bé, doncs, la gent que ens segueix cada setmana ja sabrà que aquesta és la música de la meva secció. La gent que ens segueix també sabrà que anem molt malament de temps, però bueno, jo ho tiraré i ja anirem veient com ho fem. Doncs bé, la meva secció d'avui es basa en una àrdua feina d'investigació. Aprofitant que tenim aquí el Pau i com a homenatge, ara sí, a Stephen Sondheim, avui parlaré de teatre musical. Així que tots els homes heteros que ens escoltin poden tirar 5 minuts endavant del vídeo i ja està. El problema és que els homes heteros que ens escolten són el 98% de la nostra audiència. Bé, amb aquesta tasca d'investigació el que he fet és... he descobert que per muntar un musical d'èxit s'ha de seguir les mateixes passes que per muntar l'estanteria Kallax de l'IKEA. Anem a muntar, doncs, l'enstanteria. Ara muntem l'enstanteria. Bé, doncs comencem... Em sap greu riure tant la broma. Molt pillat pels pèls. Sí, bueno, s'havia d'intentar. De vegades no funciona, ja està. Comencem amb el primer pas per muntar una estanteria Kallax amb èxit. Ojo. Què creieu? Què creus, Pau, que és el més bàsic per muntar, perquè una estanteria o un musical es pugui muntar amb èxit? La clau Allen, sempre. Si vols parlar de musicals, parlem de musicals. Doncs està bé, Pau, però la clau Allen no és el que es necessita per muntar una estanteria o un musical amb èxit. El primer pas sempre consisteix en comprar l'estanteria. I què necessitem per comprar l'estanteria? Doncs diners. Amb els musicals és exactament igual. Sense molts diners, un musical no pot funcionar. I si no em creieu, escolteu el que deia un dels musicals més famosos de la història. Bé, doncs, Mamma Mia no falla, sense diners no fem absolutament res. Un cop tenim els diners per comprar l'estanteria o el musical, agafem el manual d'instruccions i ens posem ja manos a la obra de teatro. Després... Mare meva, tio! Entre el la-la-land i el... És que clar. No, que segueixi així. No, estem allà. Després de 36 pàgines d'instruccions en suec, polonès i suahili, trobarem una descripció en perfecte castellà de totes les peces que, amb sort, acabaran conformant la nostra estanteria Kallax. I és que les peces són el més important de la nostra estanteria, o, com no podria ser d'altra manera, del nostre musical. En un musical les peces, els actors, són una part fonamental.
Posem, per exemple, La La Land, la història d'amor entre Ryan Gosling i Emma Stone. Per què creieu que funciona la història d'amor entre aquests dos personatges? Pau, Rocco? Perquè l'Emma Stone és la millor persona que s'ha fet i es farà mai a l'humanitat. Perquè Ryan Gosling va fer Diari de Noah i sabia ja el paper, ja... Doncs no, us torneu a equivocar. M'ho he inventat. Funciona perquè són dues persones guapes. I és que, siguem sincers, si en lloc d'ells dos poséssim a Rossi Di Palma i Rocco Clemente, la història no tindria la mateixa electricitat. La lletjor del Rocco i de la Rossi no connectaria amb el públic i faria d'un musical un fracàs. Podíem fer un Roxy. En això estem absolutament d'acord amb Harvey Weinstein, els lletjos fora dels musicals. Hòstia, polèmic de cop. Are you shining lights for me? Puc tornar-m'ho a rebentar de tot un segon? Sí, Només per fer sí. una petita anotació. Sí. Però és molt interessant això, perquè ara que parlàvem del lletjor el Rocco... No, però realment, saps qui, tu que ets un friqui també, saps qui havia de fer aquest musical? No era ni Emma Stone ni era Ryan Gosling. Era Rocco Clemente i Rossi de Palma. No, però era... Però Rossi no sabia anglès i va caure. Va caure. Sitio Fetar. Era Emma Watson i el tio de Whiplash, que no sé com es diu, el tortuga aquest. Sí, el Miles Teller. Sí, exacte. Ah, no. Que hagués sigut diferent, hagués funcionat igual, jo crec. Però els dos són igual, Pau, de guapos. No em Funcionen destrossis bé, la sí. secció. No, I sense no. un guapo, un musical no funciona, està claríssim. Això és veritat. Seguim amb la construcció de la nostra perfecta estanteria Càlex de l'IKEA amb el següent punt de les instruccions. Trobem una pàgina amb diverses imatges de peces, cadascuna amb un número, i interpretem que hem d'agafar les peces de fusta que més s'assemblen a la foto i ajuntar-les amb uns cargols que mai se sap si són els llargs, els mitjans o els curts. És impossible de saber-ho. Aviat veureu que l'estanteria mai queda del tot recta i que sempre hi ha alguna peça que, tot i que la cargolis fins a tenir agulletes al bíceps, acaba ballant una mica. I aquí, amics, és on tenim la tercera clau de l'èxit dels musicals. El ball. Molt bé. John Travolta movia l'esqueleto a gris com els àngels. Els seus moviments de maluc eren l'OnlyFans dels anys 70. Pornografia musical, el Satisfyer de les nostres àvies. Un musical no tindrà mai èxit sense unes bones coreografies. Escenes en què de cop apareix un cos de ball de 20 persones, confeti i fum per l'escenari. Un còctel molotov que apunta directament al cervell dels homes heteros que estan a platea i els hi provoca un ictus de testosterona. Acabem, doncs, amb l'últim punt clau per triomfar en el món del musical. Us posaré la cançó d'un altre musical, a veure si sabeu de quin és, i a partir d'aquí doncs us explico. Pau, coneixes aquest musical o no? No. Em sona. Haig de dir que no l'he vist mai en directe, que això, vull dir, jo soc un friqui que va veure les coses Però als llocs, aquest no l'he vist. saps de quin es tracta, no? Puc dir una cosa? El que som els No l'he quatre, vist uns mai i no he vist la miserables. pel·lícula. Com es diu la pel·lícula, Marc? A veure si ho saps. Les Miserables. Les Miserables. Les Mis. Les Mis, de fet, si estàs posat al món, és Les Mis. Les Mis. L'haig de veure, Sí, ho reconec que és un fallo molt important. Parlant de Les Mis, bé, doncs això és la dotació musical d'aquesta novel·la de Victor Hugo, i és que, com els Miserables, el muntatge de l'estanteria Càlex sempre acaba en drama. Val? No encaixarà l'habitació com esperaves, hi haurà fustes sospitosament inclinades, hi hauràs de posar un llibre a sota perquè s'equilibri bé i no es mogui. En definitiva, un drama. Però un drama que no deixa de fer-nos sentir relativament bé per convertir un grapat de fustes i cargols en alguna cosa que, d'alguna manera o altra, s'aguanta. I això mateix passa amb els Miserables. Una persona injustament empresonada, una mare que mor sense poder cuidar la seva filla i, encara pitjor, Russell Crowe cantant. Però tot i això, són un gran èxit de taquilla. Que gordo està Russell Crowe, ara. I és que el drama Rocco en el musical funciona. El drama? Bé, aquí escoltem una cançó de Barcelona 24 hores, el musical del Pau. Pau, hem repassat les claus de l'èxit per triomfar en musical, que són els diners, tenir actors guapos, una bona dosi de ball i una miqueta de drama. No en tenim cap d'aquestes a Barcelona 24 hores. Per què creus que ha funcionat? La clau, ho hem dit al principi, és la clau Allen, no és més important a l'hora de muntar un musical. Però, no, clar, la gràcia, i ara torno al discurs institucional que feien les entrevistes com sèries que em feien, però per mi el que em feia gràcia aquest musical és
fer servir el llenguatge musical, o sigui, el llenguatge de musical, de teatre musical, per explicar, que normalment és èpic, no? Els Miserables, tal, no sé què, per explicar històries de merda, el que ens passa a tots quan baixem a comprar i ens diuen mínim targeta no sé què, tal, i jo crec que ha funcionat per això, perquè ha connectat amb una gent que, bàsicament, deia, vale, són les nostres merdes i ho han fet en musical, doncs és simpàtic i és bonic. Doncs això, Pau, està molt bé, però sento dir-te que jo vinc de fer aquesta àrdua feina d'investigació i que et diré la clau de Barcelona 24 hores i de per què ha funcionat. Hòstia, sisplau. I la clau és la següent, el Covid i la falta d'oferta de musicals a Barcelona. Vamos! It's bigger. I res, doncs amb això ja està, ja tenim la meva secció feta, hem fet un repàs de l'escena musical mundial, de l'escena de Barcelona, i crec que ja podem anar directament a la secció del Rocco. I ens anem a la secció del Rocco. Bé, gurusseros i gurusseres, en primer lloc, jo crec que arriba el moment, no sé si faré molt bé aquesta secció ja, donat el nivell etílic que tinc ja en sang. Però tots igual de borratxos o no? Vull dir, comentem-ho, vull dir, Déu-n'hi-do. Però... No, jo també. Avui, bàsicament, el que he estat és pensant en adaptar un joc. I com bé sabeu, en Pau, bueno, tenia ficat aquí, és com l'home de Vitruvi. O sigui, heu dit Leonardo da Vinci, però per mi és l'home de Vitruvi. Ho he pensat, no és conya. En plan, és l'home perfecte. I a part de fer un musical, doncs també feia... Pregunta-li a la seva parella si és l'home perfecte. Però sí o no? Que ràpidament et dirà que no. No? Pues per mi sí, joder. També feia el programa El Camerino a YouTube, com bé sabeu, i en el qual portava invitats, en els quals ara en aquesta nova temporada eren sotmesos a una petita entrevista i a un joc de preguntes compromeses. Doncs el que he pensat és donar-li de la seva pròpia medicina i sotmetre's al seu propi joc, està clar, però a l'estil Rocco, és a dir, que no sé com cony pot sortir això. Vale? Llavors tenim una sèrie de seccions i de cada secció farem un parell de preguntes, llavors tu hauràs de contestar. Comencem, doncs, amb la primera secció, que és el Qui és qui. Comencem suau. Vinga. Vull, Pau, que em diguis un convidat que tornaries a entrevistar, un convidat que no tornaries a entrevistar mai a la vida i algun personatge que t'agradaria haver entrevistat al Camerino. No sé si això em sona una mica, però... Bueno, una reverberació aquí. No, m'agrada molt la pregunta, tot i que ens posem una mica serios de cop, però vull respondre-te a la sèrie aquesta. Improvisaré una mica sobre la marxa. Crec que tinc clar el que no, tot i que em sap greu dir-ho, perquè és com algú que és quasi un capritxo meu, és a dir, no m'ho compraven, és a dir, com a Escena 25, que era qui pagava el programa. Jo he vist molt Sálvame com el Guillem, o sigui, soc un tio que li agrada la cara. Sí. Doncs com a Escena 25 em deien que els convidats fossin joves, que té molta lògica, no? Com creadors joves, tal, que a més el seu públic serà jove, bla, bla. I jo sempre tenia com el desto de hem d'entrevistar Miquel del Roig, perquè encara que ell sigui gran, no, rectifico, encara que ell sigui vell, no passa res, ell és vell, agrada molt als joves, no? És com la risa i tal, pensava que funcionaria molt. I hòstia, no és que no funcionés, perquè això mai se sap, vull dir, no depèn, no està a les nostres mans, però no em va donar gens de joc. Una mica llavors, com el Paco. No repetiria el Miquel de Roig. A més, ja que jo vinc aquí per dir coses que no he pogut explicar mai més. I el tema és que Miquel de Roig era el Canet Rock, que va ser molt guai, estar al backstage i tal, però el seu mànager ens va venir en plan 10 minuts abans que ell vingués a fer l'entrevista i en plan, tu, veig que esteu fent gots de xupits i tal, que hi ha com un Jagger a la taula, en plan, el Miquel no ho veu, Oh, no. Però no, i em va dir que alhora em va semblar molt lògic, i no és cap crítica, però és la presa de realitat. Perquè té 70 no sé quants anys, en plan, no veu, 2, si la dinàmica és aquesta, feu un d'aigua, 3, fer un aigua natural, que no sigui freda, perquè ell pateix de coses locals. Pensa que la farola requereix de molta afinació. No va sola la farola, vull dir, un tema s'ha de cuidar i fer gàrgares d'aigua de Lourdes. Però bé, el tema va ser aquest, no? I van mentir com uns fills de la gran puta i van fer xupitos i pobre li caia la mascareta i tenia les orelles que li estan a punt de tapar els ulls per la mascareta que la portava com posada treta i no... Rocco, talla'l ja, tio, que si no ens anem a 2 hores, tio. Talla'l ja, tio. Vale, aquest no el tornaria a fer, llavors quin és? El que tornaries a entrevistar? Vale. No miris, estàs una puta xuleta i la faré servir. El que tornaria a entrevistar... Hòstia, estic trobant uns quants que no, però ja ho he dit. Uah, és que m'encanta que diguis que no, perquè la següent pregunta serà encara més top. Vale, m'agrada. No, els que tornaria a entrevistar, i era un punt de comodín, però és veritat, realment, és Gin Stan, que són maquíssims. Sí, és a dir, són unes persones que fora de tot el que és el programa,
són igual de macos o encara més del que et pots Ja ho semblen, semblar. sí. Són preciosos, de veritat, els entrevistaria cada dia. Pau Serra Salses, que jo a Twitter em vaig oferir per ser porter del seu equip de les lligues aquestes d'amateurs de Barcelona. I no va fer cas, no? I em va fer visto, com els... Et va posar like per això? Em sembla que va ser like, però ja està. Però no va haver-hi missatge privat en cap moment. En cap moment. Pau, des d'aquí, Marc, un gran porter. Suposo. Següent pregunta. Digues un convidat que volguessis que la seva carrera et despegués increïblement, un convidat que diguis així, com està, ja com li va, ja li està bé, i un convidat que diguis, si la cosa no li funciona, pues tampoc m'entristiré. En plan, Hòstia, que vale, el donin això pel va... cul. No, és conya. Puc mirar xuleta, no? Ara ja sí, ara ja se sap Vinga, que ara ja estic se aquí sap. la xuleta. No em diguis Miquel de Roig, que li vagi malament la cosa, perquè el següent serà Xuleta no. a la tumba. Però Bueno. bueno. Miquel Roig és un tio boomer que no sap el que és youtuber a YouTube, per tant. No, Clar. i perquè ja li va bé, vull dir, no li fa falta. Llavors és qui vull que exploti més, qui vull que estigui allà mateix Sí, i sí. d'això. Vale, és bastant bona pregunta. Sí, qui vull que li funcioni més? Quin està... No ho repetiré. Vull que li funcioni més, però és que els està funcionant molt alhora. Llavors és una mica... Però pot funcionar més. Digues. Qui són? És una mica d'això. Vull que els hi funcioni més, però en plan, que s'ho portin tot, que es pixin a la cara de tota l'escena. Vale. Ojo. M'estic motivant sol i Sí, sí, anat tan lluny. Digues, jo vull això. Ho estava anant molt bé, ara serà un merdes? Vull això, algú que coneixeu bé vosaltres, que són els tiets. Vale, Molt bé. Els tiets, Aquí ens sumem en aquesta petició. Estem d'acord o no que s'ho mereixen? Us estimem tiets. És a dir, jo m'imagino sent... Són molt bona gent. Tinguent 60 anys, estant a casa meu amb un sofà reclinable d'aquests que pugen els peus i veient a la marató de TV3 els tiets, si jo en tinc 60, doncs ells tindran 54, el que sigui. Menys. Fent el disc de la marató i pensant en plan, clar, són els sopa de cabra de la meva època. I jo vull això. Jo vull això. Esperem per això que em veieixin millor que sopa de cabra, Bueno, i al final depèn de lo que es droguin, casco. I directament, el que vull és que dius, que se li reuni la carrera... És que això fa de molt mal dir, però mira... Si no fem el pip... No, vaig a fer el comodín, perquè serà una mica fals. El que crec que es pot permetre que se li arruïni una mica la carrera és un capítol que jo em pensava que ho petaria i no va funcionar gens ni mica, que va ser el Mago Pop. Oh, tenia ganes de que diguessis aquest. Jo, que el donin pel cul. Però això és una altra cosa. Perdó, o sigui, personalment, a mi no m'agrada gens la màgia, jo no empatitzo, vaig veure el seu espectacle i guai, i respect màxim perquè s'ha passat el joc de l'escena catalana i només puc tenir respecte, però hòstia, vull dir, és un tio que ho peta molt, que es pot permetre baixar una marxa, que és el que em demanes, i ho seguirà petant molt, i tindrà diners, i tindrà el Teatre Victòria per fer el que vulgui. Ja està, vull dir, és un tio que... I si passem després a la segona secció i ja acabem, perquè no sé si dona temps, fem les dues últimes ràpides, que són anem fatal de temps. la resistència, que és molt ràpid això. Vinga. Quantes vegades has anat al lavabo, bueno, o heu anat, podeu respondre els tres, heu anat al lavabo els darrers 7 dies, perquè em preocupa a mi el tema de... Però al lavabo a fer què? Perquè soc un tio que es preocupa pels convidats. Però al lavabo a fer què? A fer caca, tio. Ah. Si estàs molt estranyit o si ets un tio que fas diarrea dia a dia. Jo responc ràpid, 5. 5? Vale. No val anar al lavabo a masturbar-se, o sigui, no. Només fer caca. Vale, jo em preocupo pel trànsit intestinal. Jo soc amb memòria a curt termini. Jo sé que avui he anat 2 cops, que no està mal. Ojo, aquest tio 2x7, et supera, eh? Sé per on vas, perquè he estat amb tu aquest cap de setmana i mínim he anat 10 cops. Has fet un 3 de 3, o sigui, 3 cada dia dels 3 dies, tio. 10 cops. I la segona pregunta és, si poguessis, quants diners t'agradaria defraudar a Hisenda d'aquí 20 anys? Andorra? Estem parlant que s'aniria a Andorra. Sí, Andorra, Luxemburgo, Panamà, com l'Osborne, pues, no sé. Vull dir, si poguessis, perquè en veritat als 4 ens agradaria defraudar Hisenda, però... Però no podem. Que respongui el Pau i després dic jo, perquè... Jo vull el discurs una xifra raonable. No, però el tema és... O sigui, no és ni un 20% d'IVA ni un 15% d'impost de societats, llavors haig de fer càlculs de quants diners vull guanyar. No voldria defraudar. Jo soc una persona que tinc molt poca inquietud de viure a l'estranger, llavors jo crec que vull viure a Barcelona, per tant, jo pagaré els impostos que faci falta. Jo vull viure a Barcelona. Ara, un tio com de puta mare, i amb això ens anem a la següent secció, no?, que és el final. Al final.
Bé, doncs acabar el capítol de Gurús, que segurament és el més llarg dels 15 que hem fet. Hem fet rècord, però també ens ha portat un regal. Ens ha portat un regal, havíem de celebrar que fèiem 15 capítols i per tant, doncs, havíem de parlar una miqueta més. Una aposta de largo. El Pau ens ha donat molt de joc i per tant estem molt agraïts, Pau, del paper que has fet avui, que hagis vingut. Hi ha un segon regal, que és l'ogobiats que esteu amb els temps que ens hem passat portant 3 hores de programa, o què passa? Més o menys, no tant, però tenim molta gent dient-nos que el nostre programa és massa llarg i segurament és que en el fons no els hi acaba d'agradar. Però bueno, al final és el nostre. Però res, Pau, de debò que moltes gràcies per venir, moltes gràcies per jugar a favor d'obra, per explicar-nos tantes coses interessants, i nosaltres també fem un regal sempre als convidats, i amb tu no podia ser menys, i tenim el nostre amic Roger Fernández, @ilustro, que t'ha fet una il·lustració que t'ensenya ara mateix el Rocco, que la posarem imprimida en pantalla. Sí, la foto és bastant guai. Sí. M'encanta. Aquesta foto a Tinder quedaria de puta mare. Tindré el JPG amb tots els megas que toquen? Amb tota la bona qualitat que faci falta. Pau Debò, moltes gràcies. Esperem que estiguis content d'haver vingut amb nosaltres. M'he passat superbé, vaig borratxíssim. Genial. Doncs ara seguim la festa. Marc, Rocco, no tinc temps de preguntar-vos res perquè anem passadíssims. Us ho heu passat bé, no? Ens hem passat molt bé i ja està. Increïble. I fins l'any que ve. Ja està, capítol 15 de Gurús, portem 15 capítols ja. Al proper capítol farem alguna coseta especial que us anunciarem en breus. Esperem que hagueu gaudit. Adéu. Com mira càmera aquest tio, Com mira càmera.